No hi ha al món cavallet bon minyó com el meu cavallet de cartró. Té la cua estarrufada, l'ull obert i el pèl roig. No rabia, ni s'enfada, ni s'enfada, ni fa el boig. Mossegar mai de la vida, tirar coces a xorrall. Quan l'agafo per la brida, segueix manso com un xai. L'altre dia jo hi jugava, però jugava massa fort. Una roda li va caure i ara el pobre va de tort. Com que n'és tan blanc i jove, aniré a dur-lo al ferrer. Ell que tants cavalls adoba, que m'adobi el meu també.